Casa nostra, a pic i pala, de sol a sol. Així és com la van construir els avis, quan el barri era un tros de fang. Ell va arribar del sud per buscar-se la vida. Aixordat pels telers de la fàbrica, va trobar la iaia. I va aprendre que els nostres sabres no tallen i que la coca no es menja. Els pares van créixer amb l'exemple del treball, sempre el treball, i de la solidaritat. Hem viscut com feien el forat del túnel de Parpers, l'enderroc de l'Excalèxtric, la construcció del port de Mataró, l'entronament de la Laia, l'aparcament de Santa Anna, l'enderroc de la caserna de la Guàrdia Civil. I hem tingut els nostres fills al nou hospital. Uns venen, els altres marxen. Eufòria, por i tristesa. Emocions que ens han marcat per bé o per mal. És l'olor de les cinc-sènies després de la pluja, el gust de les maduixes, els peus que trepitja la sorra gruixuda, a pet d'ones. Aquelles notes que et disparen el ritme cardíac, veure que ets a casa. Casa és quan mengem aquest gelat per la riera. La canalla diu casa quan no la podem pillar. Casa és el que trobem a faltar quan som fora. Un refugi, una abraçada. És la nostra. Encara que sigui modesta,